En aquest vídeo veuràs com afegir els recursos d'aprenentatge a l'aula Canvas, tant si la teva assignatura s'implementa amb disseny de repte niu o sense. Abans de començar, et volem recordar que les gestions que es duen a terme al punt d'entrada de recursos d'aprenentatge, PERA, no han canviat, ja que són processos que es fan fora de l'aula Canvas i de la mateixa manera que abans. Per a més informació, dirigeix-te a la pàgina de la biblioteca. Afegir els recursos d'aprenentatge a la teva aula és molt fàcil. Accedeix a l'apartat Continguts i clica a la pàgina de recursos d'aprenentatge d'un dels caixetins de repte o PAC. A continuació, edita la pàgina clicant al botó Edita. Veuràs que dins de l'editor de text enriquit tens un botó amb la icona de la UOC. Fes clic per començar a afegir els recursos d'aprenentatge. Com afegir els recursos d'aprenentatge a les assignatures amb disseny repte niu. Quan fas clic a la icona de la UOC, s'obre un quadre emergent on pots seleccionar el niu corresponent i afegir-lo a la pàgina amb el botó Afegeix. Finalment, desa i publica la pàgina. Si una vegada afegit el niu el vols eliminar, només has d'editar la pàgina, col·locar el cursor al final del niu i prémer la tecla Suprimir del teu teclat. En el cas que no t'apareguin els nius en el quadre emergent, hauràs de fer les següents comprovacions a l'Etna. Accedeix a l'apartat Etna del menú esquerre de l'aula. Segons sigui el navegador que facis servir, veuràs que hi ha dues comprovacions de seguretat. Un cop dins de l'Etna, tens diferents opcions. Comprova si estan els nius. Si no hi són, els pots crear. O bé, copiar-los des de l'aula del semestre anterior. Només has d'introduir el codi de l'assignatura, escollir l'últim semestre i clicar al botó Copiar nius. I per últim, també pots editar els nius i afegir o treure recursos, modificar les orientacions, els títols, la rellevància, etc. Com afegir els recursos d'aprenentatge a les assignatures sense disseny repte niu. Quan fas clic a la icona UOC, si la teva assignatura no és amb disseny repte niu, al quadre emergent veuràs tots els recursos vinculats a aquella assignatura i, senzillament, hauràs de seleccionar aquells que vulguis afegir a la pàgina de recursos d'aprenentatge de l'activitat. Per fer-ho, caldrà que marquis els checkbox corresponents de cada recurs. Un cop marcats tots els recursos que necessitis, hauràs de clicar al botó Afegeix. Recorda't desar i publicar la pàgina. Si vols suprimir els recursos d'aprenentatge de la pàgina, has de col·locar el cursor al final del llistat i prémer la tecla Suprimir del teu teclat. No es pot esborrar només un recurs o varis. Per fer-ho, hauràs d'esborrar-los tots i tornar a fer la selecció. I per finalitzar, recorda sincronitzar l'aula per poder veure els canvis també a les aules de docència. Recorda que al web Canvas UOC tens més recursos com aquest per conèixer la resta de funcionalitats de l'aula Canvas.